Un rellotge sense busques, sense números, tampoc. Cau la sorra entre les ombres i el temps passa a poc a poc. Bona tarda a tothom, amics i amigues! I bon Nadal! Sí, Merry Christmas, hello, konnichiwa, ens presentem. Som el grup d'inventors i inventores de l'Escola Patufet Sant Jordi Francesc Bataller i... Aragonès. El grup d'invencions patufísiques. Vinga, vinga, explica per què som aquí. Yes, som aquí també per celebrar els... 50 Nadals de l'escola. S'il vous plaît. Ancians. Sí, bona idea, cantem tots. 1, 2, 3. Ancians, per molts anys, Patufet per molts anys. Ancians, per molts anys, Patufet per molts anys. Ancians, per molts anys, Patufet per molts anys. Volem que un pasís, un licor i les apatis. Visca! Molt bonic, però qui pensa pagar aquesta espelma? Tots nosaltres, oi? Agafem aire. Pensem un desig. 1, 2, 3. Atenció. Ara sí que comença.
Bueno, la raya. No entendí, pero se sentirán molt. Mira, Zara. On som? La Zara ja. Qui són aquests? Els nens i nenes del futur són molt, molt estranys. Cert. Ara, no pot ser. La Zara, la Zara. A veure. Tan linda, no? Tan linda la Zara. On som? Que divertit. On som? Qui són aquests? Els nens i nenes del futur són molt, molt estranys. Semblen extraterrestres, extrahumans. Fantasmes! Fantasmes! Sembla que ens volen dir alguna cosa. És la Mercè.
però ho sentim, no us entenem. No conec aquest idioma. Quina llengua parleu al futur? Moltíssimes. Aquesta cançó que hem cantat prové d'una tribu de Nova Zelanda. Però ens hem equivocat. Està clar que amb aquest clima no som a l'edat del futur. Som a l'estiu del futur. Fa massa calor. La màquina es deu haver espatllat. No us heu equivocat. Aquest any, el Nadal, el passem a un lloc molt guai. Benvingudes a Hawaii! S'ha de recitar un poema. En sabeu algun? I acabem cantant tots junts, per tant,
gràcies dels... Molt